Benvinguts al Mataró al dia d'avui dijous, un espai en el que al llarg de la propera hora els explicarem l'actualitat de la nostra ciutat i aprofitarem per aprofundir en alguns dels temes més destacats. Canviem ara de tema i parlem de la Generalitat, que ha fet públics els resultats d'una enquesta que reflecteix que els alumnes de les escoles catalanes perceben sensació d'assetjament especialment a través d'internet i de les xarxes socials. El nostre company Oriol Debat ha pogut parlar en una entrevista sobre el programa de prevenció de bullying de l'Institut Tos i Codina de Mataró amb la seva responsable, Mercè Moral. Al Mataró el dia d'avui fem una petita aturada per parlar de l'assetjament escolar i per fer-ho hem volgut parlar amb un centre educatiu, amb l'Institut Tos i Codina i amb una de les responsables del programa del que es coneix com el programa TEI. Saludem a Mercè Mora, bon dia. Encarregada d'aquest projecte TEI, perquè entengui una mica ben bé la gent aquest programa contra l'assetjament englobat a l'ESO, com es pot definir? Bé, doncs el programa TEI és Tutoria entre Iguals, és un programa que s'està fent a diversos instituts i escoles de primària de Mataró i es va engegar l'any passat. I vam fer ja una formació i l'any passat va començar i aquest any, com que hem vist que funciona i és un projecte que ha de durar de primer a quart d'ESO, doncs l'hem anat continuant. I consisteix, és un programa contra l'assetjament escolar per afavorir una bona convivència dintre del centre i tots aquests problemes que a vegades els professors o professores no hi arribem perquè no ens n'adonem o perquè són coses que passen entre ells d'igual a igual a l'hora de pati, doncs a veure si els nanos agafen les eines a partir d'una formació per poder-lo solucionar ells. I si no, doncs ja passa a tutoria. Però en el fons és per afavorir una bona convivència, bon ambient i això. I un dels punts claus en aquest sentit, un dels canvis és que l'alumne passi a ser actor i pugui contribuir, no? Quines eines els esteu donant? Doncs tot això són activitats que es preparen, es treballen des de tutoria, llavors la tutoria ja deixa d'estar dintre només de l'aula, llavors ja es passa tot al centre, tot i que també hi ha altres matèries i àrees així que ho treballen i això. I res, consisteix en que quan arriben els nois i noies a primer d'ESO, que estan així molt perduts perquè comencen i clar, és una nova etapa i és important, doncs en lloc de trobar-se en un institut allà de cop buscant la vida, doncs el que fem és agafar nanos de tercer que fan una formació amb tots els paràmetres i tota... es defineix molt bé què és l'assetjament escolar amb casos pràctics i així ja parlem al mateix nivell tots. Llavors els alumnes de tercer tots tenen una parella TEI de primer d'ESO i llavors fan activitats des de tutoria individuals o altres assignatures, ja es pot fer ètica, català, qualsevol assignatura. Després fan activitats conjuntes que hem fet que les tutories coincideixin també, o sigui les tutories de tercer d'ESO són en el mateix horari de primer d'ESO i llavors així podem estar junts. I després també tenen activitats que fem conjuntes tothom, tots els de primer i tercer, per exemple, un cop al trimestre. I a partir d'aquí anem treballant i a veure. Perquè quedi clar, té com a tercer d'ESO, uns cursos més amunt, té una persona, un company, a qui li pot transmetre qualsevol inquietud o fins i tot que des de dalt, des de tercer d'ESO, es comprovi alguna conducta que potser no li expliquen però que ell pugui detectar, no? Exacte, i tenen així com un germanet o una germaneta i així s'ajuden bastant. En aquest sentit, però, és un projecte que és a mig termini, per poder treure'n unes conclusions, perquè després s'intercanvien els rols, quan aquest alumne de primer d'ESO arriba a tercer d'ESO, expliqui. Clar, això encara no ha passat, perquè això vam començar a fer-ho l'any passat, això passarà l'any que ve, és el que passarà. Doncs l'any passat els alumnes de primer van estar tutoritzats per uns de tercer i ara estan a segon. Llavors, les activitats del programa TEI estan molt planificades i molt preparades per primer i tercer d'ESO i a segon i a quarts es continuen fent activitats però ja no estan dintre del programa. Se suposa que ells sols i soles ja poden anar-se espavilant, tot i que des dels equips docents es poden proposar activitats conjuntes i tot. Llavors, als nois i noies de primer, quan arriben a tercer, els hi tocarà ser tutors i tutores. I això els hi fa il·lusió.
A veure, ja veurem l'any que ve, a veure què passa, però en principi estem contents. I els resultats reals, jo opino, això és la meva opinió personal, opino que els veurem a quart d'ESO, o sigui, tots aquells alumnes de l'any passat, quan arribin a quart d'ESO, doncs veurem a veure si realment tot el tema de la mediació, inclusió i tot el que hem estat parlant es nota. No esteu soles a nivell de professorat, tampoc no està sola vostè en aquest sentit, en aquest projecte, perquè engloba primer i tercer d'ESO i per tant també hi ha d'haver una persona responsable, no? Sí, exacte. Les coordinadores d'aquest programa, TEI, som dues, que és la coordinadora de primer d'ESO, que es diu Mercè Prat, que no ha pogut venir, i jo, de tercer. I llavors, clar, estem implicats tots els equips docents i a part aquest programa es va aprovar per claustre també i vam fer una formació, per tant és una cosa que està bastant treballada i engloba gairebé tot el professorat de l'ESO. A nivell d'institut, no? A nivell d'institut, i per tant, clar, potser tu un any no et toca perquè estàs en un altre curs, però a tothom li acabarà tocant. I està tot preparat, en realitat. Nosaltres l'única cosa que fem és modificar alguna activitat que considerem, després des dels departaments, equips docents també es poden proposar noves activitats i llavors cada any intentem posar algun tema nou que creguem que és important. En aquest cas, aquest any teníem activitats trimestrals d'inclusió, autoestima i cohesió de grup i ara aquest any també hem inclòs les de gènere, pel tema de treballar també l'assetjament per qüestions de gènere. Hi ha la voluntat, no? Els entesos diuen que una de les claus per millorar en contra de la violència de gènere és precisament, com més petits millor, intentar desenquilosar alguns rols, etc. Llavors, com que tot és parlar d'assetjament, de violència, d'agressions físiques, no físiques, directes i indirectes, doncs ho fem tot global i ho posem tot perquè al final és el mateix. És tu per qüestions de privilegis o perquè ets més gran o perquè ets més fort, doncs que et fiques amb una altra persona. I llavors, clar, tot queda... És desmuntar una mica això, dir, veure, tu no te'n pots enriure de ningú perquè tothom es pot riure de tu per qualsevol cosa, no? Perquè ets molt alt o perquè ets molt baix o perquè, pel motiu que sigui, tothom pot fer burla d'algú. Llavors és intentar parar una miqueta tot el tema aquest. Perquè una de les claus també és parar-ho a temps, no? Abans que la bola es faci grossa, no? Per no arribar a un problema realment d'extrema gravetat. Sí, i molts cops també, clar, el que està assetjant molts cops ni se n'adona del que està fent, perquè no ho sap, perquè no ho té definit i no veu malament, perquè també a vegades és, mira quin riure, ens posem amb no sé qui i riem. Clar, és molt important també que vegin que realment, clar, assetjament vol dir, o qualsevol tipus de violència directa, és quan estàs fent mal a l'altra persona. Ho pots fer voluntàriament, que llavors ja parlem d'un altre nivell, però molts cops es fa involuntàriament, perquè també ja és cosa de l'edat, és una edat de molts canvis, les hormones també t'has de... no sé, has de construir la teva personalitat, llavors és normal a vegades també caure amb el grup, si tothom fa una cosa doncs tu també potser tens por de sentir-te aïllat, llavors intentem donar eines perquè coneguin una miqueta, com a mínim, amb què estan jugant. Encara, fins i tot, si d'aquí un parell d'anys les conclusions no són molt excel·lents, com a mínim sí que tots aquests grups d'ESO han passat per uns filtres, se'ls ha explicat molta informació que pot generar un pòsit positiu, no? La redundància en aquest cas, encara que el nano que està a tercer d'ESO no ho hagi fet perfecte en la seva feina de germà gran, no? Exacte. Pot ser, i com a mínim també poden decidir conscientment del que estan fent, com a mínim tens la decisió de dir, d'acord, estic fent això que no està bé, per un tema ètic, moral o com li vulguis dir, no està bé, però jo com a mínim soc conscient d'això, perquè clar, hi ha de tot, no? Tot arreu a la societat, però que com a mínim ser conscient i poder-ho atacar des del principi. I ara, a mig termini, encara que sigui només una mica de testeig, esteu satisfets? Jo sí, jo opino que sí. Jo opino que en general sí que ho estem. Sí, perquè després a l'hora de promoure qualsevol debat o així l'aula es nota. S'està notant? Sí. No puc dir exactament amb què, però es nota. També tenen una actitud més oberta i sí.
Molt bé. Jo penso que sí. Doncs arribem al final d'aquesta conversa. No sé si hi ha alguna cosa més que ens haguem deixat i que vulgueu afegir d'aquest programa TEI, aquest programa que s'aplica a la ciutat de Mataró i que n'hem extret un exemple, l'Institut Tosi Codina, on ara amb la Mercè Mora hem repassat aquest projecte a l'ESO per lluitar contra l'assetjament. Ens caldria parlar potser només del ciberassetjament, no? En aquest sentit, perquè això hi ha alguna eina perquè es pugui controlar, això també? A veure, o sigui, les eines són les mateixes per qualsevol tipus d'assetjament al final, que és definir-ho, que la persona que ho està fent, tant com la persona que ho està rebent, la víctima, siguin conscients, ho puguin definir i ho puguin denunciar. Denunciar vol dir a un professor o un company i poder-ho parlar a l'aula, perquè al final el ciberassetjament, o sigui, és això, és el mateix que t'estiguin assetjant per internet, o sigui, en general va junt. O sigui, una persona que l'estan assetjant per internet també l'estan assetjant a l'escola i li produeix el mateix tipus d'ansietat. Què passa? Que el ciberassetjament, clar, és en un àmbit públic i clar, i et passa ja quan arribes a casa, que com a mínim, quan no existien totes les noves tecnologies i així, què passava? Doncs que tu, si tenies una situació així a l'escola o a l'institut, quan arribaves a casa ja estava. Doncs ara tu estàs a casa i continua. L'únic que el ciberassetjament ja és un altre nivell també perquè això està penat directament, doncs això ja és un altre nivell. Llavors intentem des de l'institut que això ho entenguin. L'únic que amb aquest aspecte jo crec que els nanos sí que ho tenen bastant ubicat, perquè se n'ha parlat molt. I així, tot i que passa, passa i jo crec que hi ha casos a tot arreu i així. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Mercè Mora, per ser aquí, per poder-nos explicar aquesta experiència d'aquest programa TEI de l'Institut Tosi Codina. Molt bé, gràcies a tu. Nosaltres hi tornem en una propera ocasió. Moltes gràcies. Doncs fins aquí el Mataró al dia d'avui. Gràcies per seguir-nos un dia més i recordin que poden recuperar tota la informació accedint al web matarooaudiovisual.cat. Que acabin de passar bon cap de setmana llarg i ens retrobem dilluns a la mateixa hora.